Els pares i mares són una peça fonamental de la comunitat educativa, d'això no n'hi ha cap dubte. Conscients d'aquesta importància, el projecte europeu de disseny de l'Escola del Futur, Smart Pupils, també aposta per la seva participació en la construcció d'un nou model metodològic i educatiu que aposti per l'experimentació i la tecnologia com a eines d'aprenentatge. Durant els últims mesos, els pares dels alumnes de l'Escola Virolai i l'Institut Ernest Lluch de Barcelona han vist treballar els seus fills en petits projectes per millorar el seu barri a través de les TIC. Tots coincideixen en que aquesta nova manera d'aprendre és més motivadora i els prepara per la vida real. Ella ha viscut amb molta il·lusió i sempre pensant que tot és possible. És a dir, que les idees que ells, com a nois i noies o com a joves que són i que estan treballant en un projecte pel barri, que aquest projecte pot arribar a fer-se realitat i que algun dia poden veure les seves palmeres o el seu autobús o les seves apps pels veïns de la zona. Vull dir que ho han viscut amb molta intensitat. I que a la vegada es posa de manifest petits problemes que van sorgint, com és el treball en grup, allò clàssic que sempre ha passat de com un treball els altres miren, doncs això es posa en evidència i com resolen aquests petits conflictes. Jo crec que això és una part interessant. I després hi ha tota la part de coneixements amb totes les noves tecnologies, tot el que és la recerca per internet, tot és la presentació en PowerPoint que normalment han de fer, tota aquesta part dels TIC o de les noves tecnologies, doncs això és un valor afegit a un aprenentatge que ells fan en grup. La meva filla està supermotivada, trenca amb les maneres més tradicionals d'ensenyar i d'aprendre, doncs, que hem viscut nosaltres, potser, i clar, els fa plantejar-se temes que els hi són molt propers, com és la millora del barri, no? Per tant, un barri en el que viuen, en el que es mouen, en el que accedeixen a recursos, a serveis, i llavors pensar en aquesta part de participació que ells tenen en el seu entorn proper, doncs clar, és una manera de fer-los com més responsables, més actius, més protagonistes. El projecte, finançat per la Unió Europea a través del programa Erasmus+, també hi participen dos centres escolars del sud de França, l'entitat Socialcoin, l'empresa Everis i la Generalitat de Catalunya a través de la Secretaria de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital.